Estem aquí des de Llums de la Ciutat, Lara i Sara. Avui és Sant Jordi i hem decidit passejar pel centre de Barcelona a buscar tant autors com gent del carrer a que ens expliqui el seu dia de Sant Jordi. Esperem que tinguin temps per nosaltres. La Sara intentarà pessigar una mica els autors, aviam si ens treuen unes paraules, i jo, aviam si trobem molts enamorats, molts llibres, moltes roses, i si el temps ens aguanta i la crisi no ens enfonsa. Ens trobem ara mateix amb un grup de nois que ens ha sorprès perquè, com sabeu, és el dia del llibre i la rosa, i resulta que van disfressats de la història d'Alicia en el País de les Meravilles. Per què? Perquè és una gincama que fem al col·le, que havíem de venir disfressats perquè és un concurs, i llavors la millor disfressa s'emporta un premi, i ara estem aquí corrent amb molta pressa per Barcelona, aviam si guanyem. Estem aviam si ens deixen entrar a que Federico Mocchi ens signi un dels seus últims llibres. Venimos de un programa de tele que somos estudiantes, de Llums de la Ciutat. No lo entiendo, ¿qué he dicho? De televisión. Sí. Que somos estudiantes. Ma qual è la domanda? Grande éxito questo libro e tantissima gente, io sono molto felice, San Giorgi bellissima festa, e a chi noi scriviamo ogni tanto in internet e così sanno che io vengo a San Giorgi e conosco chi mi scrive. Perfecto. Si nos puedes signar el libro. Ella ha llegit els 4 llibres que ha tret Federico Mocchi i ens explicarà una mica el secret de la seva literatura i el per què agrada tant. Doncs a mi m'agrada perquè totes les seves novel·les són històries d'amor que són impossibles, per dir-ho així, però que sempre triomfan. I estàs esperant la tercera part de 3 metres sobre el cielo, aquesta retrobada entre Step i Baby, aviam si torna o no torna? Sí. Creus que tornaran, que no tornaran? Com serà això? Jo crec que es quedarà amb la Ginny i no amb la Baby. Jo tinc una foto del Joel Joan que m'agrada molt, que surt amb bastanta poca roba i que vull que me la signi i espero que no s'emprenyi. Som d'un programa de tele d'estudiants de Blanquerna que es diu Llums de la Ciutat, i hem trobat una foto per internet que ens feia molta il·lusió que ens signessis. Espero que no t'emprenyis. Per què? Me l'imaginava. No és la primera que... No, signa'ns-la, sisplau, ens diem Llums de la Ciutat. Com va el dia de Sant Jordi? Molt bé, gràcies. Sí, molt content. El llibre bé, sembla que n'estic firmant molts i sembla que la gent té ganes de conèixer una mica sobre el seu propi país i sobre els seus autors i els seus poetes. Aquí amb l'home PM, que ens l'hem trobat, ens el trobem fins a la sopa, aquest home. Anem a veure si podem agafar-lo i emportar-nos-lo una mica. Home PM! Llums de la Ciutat, Blanquerna, te recordes de nosaltres? Bueno, els ballarines de Llums de la Ciutat, tornem a estar aquí amb l'home PM, tornem a trobar que avui un altre cop voltant, sorprenent a la gent. Bueno, aliar-la sí, perquè és un dia molt assenyalat per Sant Jordi, hi ha molta gent, o sigui, per Catalunya, que és Sant Jordi, hi ha molta gent i bueno, ens dona molt de joc per fer coses, no? I la veritat és que anem molt de bòlit, però de moment estan sortint les coses bé. Visca Blanquerna! Apa, bye, hasta otro ratito. Adéu! Una salutació per Llums de la Ciutat, sisplau! Moltes gràcies, Llums de la Ciutat, enhorabona! Topat amb uns estudiants de periodisme, de comunicació audiovisual, de l'Autònoma, i bé, i l'Eli ens explicarà per què protesteu i doncs bé, per què esteu recollint firmes en aquest dia tan important per Catalunya i una diada que sabeu que hi ha molta gent. Doncs mira, hem escollit precisament aquest dia per això, perquè es parla de llibres i el que passa és que la comissió gestora de la nostra facultat de comunicació, que abans es deia informació, ens ha eliminat la majoria de les humanitats, com la literatura, a diferents cursos i a comunicació audiovisual i periodisme, sense dir-nos res, i ens ho ha fet saber quan ja havien enviat els plans al Ministeri. Per tant, ho han fet d'una manera totalment antidemocràtica i deixen a uns futurs comunicadors sense l'eina que creiem que és la base per poder oferir una informació de qualitat a la població. Estudiantes de periodismo y estuvimos trabajando este artículo tuyo en clase y nos gustaría que nos lo resumieras en una frase, porque tuvimos muchas opiniones diferentes, algunos decían que era una sencilla historia de amor, el profesor acababa hablando de pederastia y era... ¿Sí? El profesor tenía razón. Do you know something about St. Jordi? No, hello. Do you know about this
these days? We were told about people giving books and the ladies receiving flowers, and this is it. Okay. Yeah. Boris, perdona. Un saludo para Llums de la Ciutat. Somos un programa de televisión vía internet de estudiantes de periodismo. Pues encantado. Llums de la Ciutat. Sí, es en catalán. Mi catalán es fatal. Nunca he aprendido nada. Yo quería que me regalaras una rosa. No tengo rosa. Hoy. ¿No tienes ninguna rosa? Hay un montón por ahí. No tengo ninguna, lo siento. Mira. Un beso, muy bien. Estic veient aquí a la meva esquerra que hi ha una parella força enamorada. Anem a veure com estan vivint aquest dia. Seguim per aquí. Hola! Mireu, expliqueu-me, què són totes aquestes roses? Tot això t'ho ha regalat ell? Deu estar molt enamorat, no? Sí, bueno, és que avui fem 9 mesos exactament i per això hi ha 9 roses i bueno... Això és molt original. Sí. A més, en un dia tan maco com avui, no? Fer també mesos. Sí, és ha coincidit així i és molt bonic perquè tot el mateix sac. Un llibre per part seva? Sí, tant, sí, 3 llibres. Alguns. Ensenya'ns! Veiem què li ha regalat. Això, les llegendes urbanes aquestes, que sap que veuran aquestes coses així a mi. I bueno, l'altre seria aquest, les paraules del Jan, així per riure una mica, a la porta. Home, el Barça triomfant. Bueno, aquest dimecres aviam, Sí, aviam, però bueno, ja veurem com va, perquè hem de remuntar. Un diari compartit, que bueno, Bueno, un dia del llibre, doncs també un llibre personal i vostre, no? També això és un punt... Ho hem fet a l'engròs nosaltres, això, mira, 9 roses i 3 llibres. Doncs molt bé, que visqui l'amor! I tant. Moltes gràcies i que passeu un bon dia de Sant Jordi. Volíem preguntar-li si creu que aquesta política 2.0 podrà acostar-se més als joves que últimament estem una mica desconnectats o desencantats amb la política. No, jo crec que és una de les millors maneres possibles, no l'única, però sí una de les millors maneres possibles, perquè, entre altres coses, el que està clar és que la gent jove avui és a la xarxa, i per tant, si la gent jove és a la xarxa, la política també ha de ser a la xarxa. Jo crec que és una manera, ara s'ha de fer ben fet, s'ha de fer amb honestedat, amb transparència, s'ha de fer també, jo crec sincerament, des d'una posició molt honesta, és a dir, ser un mateix a la xarxa, perquè si el que fem és traslladar el que estem fent ara o el que es fa ara de baralles, de disputes, de no racionalitat amb el format 2.0 serà un fracàs, no? Bé, ara ens trobem davant del Corte Inglés. Avui volíem fer un especial de joves, però la gent gran també són protagonistes. Estem aquí amb un grup de gent gran que ells són els que més anys porten celebrant aquest dia tan especial. Digui'm, com celebren aquest dia? Sempre han celebrat igual? Una mica passeig, comprar la rosa, que ja la tinc, i doncs, bueno, de la festa, que és molt I algun llibre? També l'he comprat. Quin? Pedro Ruiz. Pedro Ruiz. Sempre és un èxit aquest llibre, Sí, bueno, no ho sé com serà, n'he llegit de molt macos, però bueno, feia gràcia, perquè com que ell també així tan d'allò, però bueno, també ens va bé, nosaltres ja fem grans. Molta gent, no? Molta gent, això sí. I molts joves. Això és el que trobem a diferència. Bueno, però és igual. Bueno, sempre se'ns ha dit que hem de potenciar la cultura. És el més maco que hi ha, la joventut. Jo també tinc nets de 20 anys i el més maco que hi ha és jove. Molt bé. Doncs moltes gràcies i que passin un feliç dia. Hem trobat aquí els blogueros de Postlos que, com portem 1000 hores esperant a Buenafuente, hem dit, escolta, vamos a lo bueno, no? Com va la cosa? Va bé, no, Postlos? Funciona bé? No, sí. Funciona millor que Buenafuente, millor que el programa, tenim més audiència. Aquesta gent estava per veure'ns a nosaltres, en realitat. De fet, l'Andreu està demanant venir a fer un cameo i li hem dit que no. Que no. No ens fa falta. Primer els joves. Els joves primer i després ja, quan hem fet totes les edats, la tercera edat vindrà cap al final. Molt bé, doncs moltes gràcies i que vagi molt bé, Postlos. Que triomf. Això que no ho vegi l'Andreu, per si de cas. Cap problema. Per si de cas era una mentida. Cap problema. A més, Llums de la Ciutat, que som nosaltres, un grup d'estudiants, vam entrevistar Alberto, o sigui que si entreu veureu allà la sobreentrevista, que també va riure molt amb nosaltres. Perfecte, ja ho mirarem. Vinga, a Buenafuente, que no la vegi. Felicitacions per Llums, estudiants de periodisme. Hola, ja ho sé, ja us conec. Sí, perquè Alberto ens va fer una entrevista. He de marxar volant perquè mira la que es forma. No ho entenem. Un petó, moltes gràcies. Com
anat el dia aquí signant llibres, hem vist que has estat a diversos llocs i tal. I, bueno, un dia molt atapeït perquè hem començat a les 10 amb l'esmorzar d'autors, 11, 12, 1, 2, encara a l'hora de dinar he dinat molt poquet perquè he anat a una altra parada de Rambla i ara encara d'aquí, que ja ara marxaré, em queden 3 llocs més. Bé, molt bé, la veritat és que hi ha moltíssima gent, potser hi ha més gent que els altres cops, però la percepció una mica de tothom és que potser hi ha menys vendes. Content? Sí, sí, supercontent, perquè bueno, també tens l'oportunitat de veure gent que no coneixes, no? I que, bueno, per les raons que sigui, pues, li agrada com escrius i bueno, tens l'oportunitat també de conèixer gent, a part de retrobar-te d'altra gent, vull dir, amics, etc. S'està rebent bé el llibre? Sí, sí, no, a veure, el llibre està pràcticament exhaurit. Queda el que tenim aquí per Sant Jordi i la veritat és que, bueno, segurament farem una segona edició i fins i tot avui, pues, la sorpresa també del dia, pues, avui l'Artur Mas el recomanava, vull dir que també ha estat una grata sorpresa, no?, en aquest sentit, per un llibre que va sortir a l'octubre, vull dir que el recorregut és molt ampli, no? Trencat pel meu somier, potser no era el seu tipus, millor que no fer res. I amb una paret al fons. Yo nací en Argentina. En Argentina la Feria del Libro tiene otro concepto, otra dimensión. Es una fiesta que dura 3 semanas en un lugar muy cerrado. La gente tiene acceso, algunos sí, otros no. Pero esto tiene para mí otra connotación. Yo conozco San Jordi hace 6 años. El primer año de aquel lado. El mejor de mis años. Cuando más lo disfruté. Desde entonces de este lado. Pero es como una gran fiesta de cumpleaños para un amigo. Los libros son mis amigos. Y a mí me encanta que haya una ciudad en el mundo. Y un país en el mundo, que es Cataluña, que organiza para su santo, que es el santo patrono de la ciudad, que organiza para su santo una fiesta para el libro. Y yo soy uno de los invitados, no puedo pedir más. Muy bien, nosotros encantados de tenernos aquí. Bueno, lo último que te digo ya, Venga. Yo me llamo Claudia y me han gustado mucho tus cartas, ¿eh? Ah, gracias, están escritas para ti, como su nombre lo indica. Estamos en pleno Paseo de Gracia y nos acabamos de encontrar a unas alumnas de nuestra facultad vendiendo rosas aquí en un puesto. ¿Cómo va, chicas? Bueno, este año está complicado, ¿Cómo que complicado? ¿Por qué? Todo el mundo me dice lo mismo. Hay crisis y nadie compra. ¿Cuánto habéis vendido, más o menos? 60 rosas, todo el día. ¿Y desde todo el día? Llevamos de las 6 aquí, 6:30, 6 de la mañana. Bueno, pero yo creo que si animáis un poco aquí el cotarro, la gente... Pero hemos regalado bollitos, hemos regalado de todo y poemas, colonia, nada que hacer. Nada. Bueno, chicas, pero seguro que acaba el día muy bien, porque a partir de ahora por la tarde supongo que vendrá más gente, ¿no? No diga el boom ahora, porque si no estamos bastante mal. Estamos en el último boom final, porque si no es imposible. Hay crisis, se nota la crisis en Sant Jordi. Un minut, sisplau. Aviam, som Llums de la Ciutat, un projecte universitari que editem per internet i tal, venim de la Blanquerna. I bueno, era per preguntar-te com estan en el dia i tal, si estàs content d'estar aquí un altre any i tal. Estic encantat. Aquest dia és fantàstic perquè pots estar en contacte amb la gent que et llegeix, no? Que al final és del que es tracta. Perfecte. Mira, jo vaig venir l'any passat que em signessis el llibre per ma mare i em vas fer trucar-la davant teu, et vas posar tu a dir-li que perquè no havia vingut i perquè estava treballant. I aquest any et porto el segon, perquè li facis. Però no vull que t'inventis una dedicatòria d'aquelles del teu full, que les has publicat aquí i és la mateixa, que t'ha de sortir del cor. Vale, però no has portat la teva mare tampoc? No has portat la teva mare tampoc? Home, no pot ser. Està treballant. Està treballant, digue-li alguna cosa, que això ho veurà ella. Bueno, pues que tens una filla que no sap exactament el que està fent. No posa el micro quan l'ha de posar, no porta la seva mare quan l'ha de portar, en fi, jo no sé. Com et dius? Sara, i ma mare Mercedes. Para Sara. ¿No sabes cuánto te compadezco? Ha sido buen rollo, ¿eh? Listo. Perfecte. Encantat. ¿Qué has regalado hoy? Paradas portuguesas. La tercera está esperando. Se está esperando. ¿Y a quién le has regalado rosas? Le he regalado a mi mare, le he regalado a un compañero de feina, Es que me están diciendo que están vendiendo muy pocas rosas este San Jordi. ¿Tú por qué crees que es? ¿Vos crees que es por la crisis? A mí me parece que con mucha crisis que haya, con esto hay que se... Diria que al final potser la gent potser és que
Bueno, el dia per mi acaba de començar perquè signaré aquesta tarda, amb la qual aquí estic. Però el dia m'ha anat bé perquè és el nou sant i m'ho he passat molt. Mira, jo personalment he portat un dibuix que em va emocionar molt de l'any passat, em va agradar molt, i era per si me'l podia signar. Trobo que és un dels millors que has fet i va ser molt diferent i em va agradar molt. Molt bé, doncs gràcies. Sara. A ver, Toni, ¿dónde está Polonia hoy día de Sant Jordi? ¿Dónde están los personajes? Bueno, els de Polònia, no sé, els de Cracòvia estan en una carpa especial al Passeig de Gràcia, envoltats de gent i firmant el llibre de Cracòvia de les 6 copes, moltíssim. Jo, com que tinc una novel·la i és el primer Sant Jordi d'aquesta novel·la, he preferit venir a firmar jo solet, firmar poc però firmar més còmodament, i aquí estic. ¿Y qué tal va? ¿Te han regalado algún libro? Encara no, quan arribi a casa, a veure què em trobo. Esperas la sorpresa, ¿no? A veure què ens sorpresa. ¿Y qué tal ha ido el día en general, el día de Sant Jordi 2010? Molt bé, és una festa que m'encanta, de sempre, i m'encanta veure la gent, les noies amb el somriure i la rosa, que esteu totes superguapes, i la gent està de bon humor, i tothom fa l'esforç de comprar un llibre, i la ciutat sembla el que hauria de ser sempre, i per tant és una festa que m'encanta. A mí también me encanta, soy gallega y me encanta, me encanta. Ah, ¿tú eres gallega? Sí. Hombre, pues... ¿T'han regalat rosa ja avui? Sí. Ah. Cámara, bravo pel camp. A les 6 del matí estava al Mercat de la Flor i a Mercabarna. ¿Y habéis vendido muchas flores? Pues aquest any la veritat és que no. ¿No? Hem anat fent preus més baixos que l'any passat. Por la crisis, ¿no? Que hay que bajar. Sí. Sí, perquè l'any passat es venien més guarnides i tal, i aquest any més senzilletes i sense no tant guarniment i més econòmica. Queríamos darte a la Aragoa por hacer entrada por la Puerta Grande, la Real Academia Galega, que es que merecido. Y queríamos preguntarte cómo ves esta fiesta de Sant Jordi en Cataluña. Es una fiesta que especial para todo el mundo, para la cultura, para que hace espacio penso que é unha imaxe moi esperanzadora ver que a xente move a xente, que a xente como se fora unha gran performance libre, creativa, renacedora, primaveral, renovadora, prismático, ese libro como se fose arte no seu corpo, a súa rosa tamén, Tom Pompón, pois iso, a iconografía viva, a xente ao andar, que resulta insólito, que resulta mucho motivo. En este momento creo que necesitan motivos para desahogarse, es un motivo de esperanza. Ademais, esta festa te gusta especialmente, ¿no? Sí, eu sinto moi ben aquí porque despois unha cosa respecto da relación escritores-autores, estamos envidiados, digamos, formando parte, pues, como calquera acompañante máis, como a xente que nos ¿Regalanche algún libro hoxe? Sí, teño algún interesante sobre ese lado de coche. E ademais tamén a xente as revistas inesperadas para a xente que haya mellor algún escrito, algún poema, contar alguna historia. Houve xente de México que me pediu dedicatorias para a biblioteca de Ciudad de Puebla. Son cosas especiales.